Hola nois, com esteu? Jo, per la meva part, estic molt bé, espero que vosaltres també, que us estigueu portant molt bé a casa i que els profes no us hagin posat molts deures, esperem que no, Després, jo, per la meva part, com a monitor, ja crec que no ens veurem fins l'any vinent. És una llàstima, però, clar, amb aquesta situació no ens podem veure. Després, estic aprofitant, això sí, estic aprofitant per fer-vos molts reptes nous i motivacionals que us agradin i vosaltres espero que aprofiteu per plantejar nous reptes que a veure si els podem incorporar a l'any vinent. Martí i Oriol, per la vostra part, espero que estigueu fent servir el Lego, igual que fèiem servir nosaltres aquí a l'escola, i Pau i Àlex, podeu aprofitar per ensenyar l'Scratch Junior als vostres pares, si voleu. I Martí i Oriol també, com vulgueu. Si us animeu, és una aplicació de tauleta digital que fèiem servir nosaltres per programar, molt xula, o sigui, i ho fèieu força bé, podíeu aprofitar per ensenyar-los. Espero que tot molt bé i ens veiem l'any vinent. Una abraçada. Adeu.